A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Paquita Gomis i Tània Capafons són dos dones amb mobilitat reduïda i formen part de l'Associació per la Integració de Discapacitats de l'Ebre, ACIDE. Aquest 8 de març han alçat la veu per denunciar que pateixen una doble discriminació, per raó de gènere però també per discapacitat. Unes condicions que els afecta en tots els àmbits de la seva vida. Si ja tenim restriccions per accedir a la feina, si tenim restriccions per fer activitats de lleure i moltes de les activitats, cada vegada tenim més aïllament social i a partir d'aquí doncs, les relacions afectives també estan restringides i també volem reclamar el dret a la maternitat, el dret a les relacions sexuals per anar configurant la identitat personal com totes les persones. En aquest sentit, les dones amb discapacitat lamenten les dificultats que tenen en el terreny afectiu. Asseguren també tenir més risc de patir relacions tòxiques. Per exemple, nosaltres no ens declarem mai primer perquè no volem ser una càrrega amb aquella persona que podem estimar en la intimitat. Si ell no dona el pas, nosaltres generalment no el donem. Llavors, amb el col·lectiu de dones amb discapacitat hi ha moltes dones sense parella. No volguda, la situació de solteria. Pot vindre el fet de que pugues acabar en unes relacions inclús més tòxiques o més dependents per la teva condició, ja que li acabes donant com molta confiança i molt del teu espai a l'altra persona, i això pot caure en mans de qui potser no ho utilitzaria bé. A banda dels problemes en l'entorn social, també denuncien els impediments al món laboral. Si ja moltes dones tenen problemes per accedir a certs càrrecs, nosaltres pues, tenim molts problemes per accedir directament a una feina i després, si accedeixes a aquesta feina, òbviament a un càrrec més alt, és encara més complicat. Has de demostrar com el doble les teves capacitats, vull dir, una per dona i l'altra per discapacitada.